Jo, en el nostre cas, el tema de l'apertura va estar... No vam tenir incidències de, ni de llum ni de res, ho teníem tot bé. I res, la gent, com he comentat abans, doncs contenta. Sincerament, els agrada el mercat, com ha quedat i tot. Fue un comienzo difícil, pero bé, ja la gent li ha agradat, ja el comerç d'aquí del barri li ha encantat, perquè estàvem al costat, que estàvem molt a prop, però estàvem apartats del barri, i aquí les quatre botigues i els bars que hi ha aquí del barri, pues...